Benvinguts i benvingudes a La Maraldina, el podcast dedicat a l'obra de Mercè Rodoreda. Avui ens volem aventurar en un àmbit on fins ara no hi havíem entrat mai, a la poesia de Rodoreda. Ho farem amb el primer poema que va publicar a l'exili, en concret, el mes d'octubre de l'any 1947, a la Revista de Catalunya, de la qual Armand Obiols era el redactor en cap. Es tracta de Plany a Calipso, que encapçalava un grup de 9 sonets signats per l'escriptora que llavors era just a punt de fer els 39 anys. Ens fa molta il·lusió incloure un primer episodi del nostre podcast dedicat a la poesia, perquè pensem que la poesia, el so i el llenguatge del podcast combinen a la perfecció. Abans de començar, però, us volem recordar que ens podeu trobar a les plataformes de podcast, a Spotify, Apple Podcast i iVoox, i també a YouTube. A més, també ens podeu seguir a les nostres xarxes socials, a Blue Sky, X i Instagram, i recuperar episodis antics a la nostra nova pàgina web, lamaraldina.cat. I ara sí, sense més, l'episodi dedicat al sonet Plany de Calipso. La Maraldina és una muntanya amb un pou. De dintre seu se'n treu pols vermella i aquesta pols, barrejada amb aigua, serveix per pintar les cases del poble. Totes les cases del poble són de color rosa. Totes, menys la del senyor. A la Maraldina, el vent hi bufa amb molta força. La Maraldina és una muntanya on s'hi va a somiar. L'any 1919, quan Rodoreda tenia 11 anys i vivia al casal Gorguí de Sant Gervasi amb els seus pares i el seu avi, es va produir un fet important a les lletres catalanes. Un poeta barceloní molt jove, de 26 anys, va traduir per primera vegada a la llengua catalana l'Odissea. Era ni més ni menys que Carles Riba, que amb el temps arribaria a ser amic i corresponsal de Mercè Rodoreda. Abocar a la llengua catalana els més de 12.000 hexàmetres dactílics en grec homèric no és cap empresa menor. Va ser una fita destacada i d'una repercussió extraordinària, perquè Riba va compondre una traducció de grandíssima qualitat. Aquell poema antic ressonava ara pels parlants catalans encara molt més mediterrani. No sabem si a casa de Rodoreda els seus pares i el seu avi, que eren grans lletraferits, es van fer ressò d'aquella traducció o si la van llegir. Però del que estem segurs és que quan l'escriptora es va fer adulta, va prendre el llarg poema com un punt de referència fonamental i també la versió que en va fer la primera, la de l'any 1919, en Carles Riba, perquè hem de dir que més endavant, ja a l'exili, la tornaria a refer, la que es va publicar l'any 47-48 i després es va acabar de publicar l'any 53. I potser, per tot això que deia, perquè Rodoreda es devia prendre de ben segur aquesta traducció de l'Odissea com un punt de referència, el primer sonet que va publicar i molts altres que van seguir van estar dedicats a personatges de l'Odissea.
Imaginem-nos que som a prop d'una població antiga, a punt d'escoltar una Eda que amb el pal va marcant el ritme per cantar un poema antic. I anem a escoltar una mica el contingut del cant cinquè de l'Odissea, un resum només. És en aquest cant que es presenta per primer cop Ulisses, l'heroi, i apareix plorant a llàgrima viva perquè Calipso, una nimfa divina, el té retingut per força a l'illa d'Ogígia. El palau de Calipso està tallat a dins d'una caverna i a l'exterior, just a la vora del mar, sembla que sigui ben bé un verger esponerós. Hi ha pollancres, hi ha xiprers, hi ha mussols i cornelles, i vinyes totes plenes de raïm i prats plens de violetes. Doncs aquí és, en aquesta illa, on fa 7 anys que Ulisses hi viu, sense cap barca per poder marxar fins a la seva terra, que, com tots sabeu, és Ítaca. Ulisses va anar a contracor, això sí, a lluitar a la guerra de Troia. Allà s'hi va passar 10 anys. I després la tornada es va fer molt i molt llarga. Això és el que els entesos en diuen el nostos, és a dir, el retorn. I en una de les 1000 aventures que va passar per tornar, va acabar en aquesta illa, a Ogígia. Aquí és on Ulisses fa 7 anys que hi viu. I Calipso li ha promès que si es queda amb ella, el farà immortal. Ulisses, però, vol tornar sigui com sigui amb els seus, a Ítaca, on sap que la seva dona, la reina Penèlope, i el seu fill Telèmac l'esperen. O sigui que, a la fi, ajudat per Atenea, el déu Hermes es presenta davant de Calipso i li ordena que finalment deixi marxar Ulisses perquè el seu destí no passa per quedar-se amb ella, sinó per tornar amb els seus. Aquest és el tema que Rodoreda pren per escriure el seu sonet Plany de Calipso, en el qual el jo poètic encarna la veu de la nimfa Calipso. És a dir, Rodoreda no es posa de part d'Ulisses, sinó que es presenta a través d'una veu, a través del jo poètic, com la nimfa Calipso que protesta dolguda perquè el seu amant Ulisses prefereix de tornar a una terra erma i seca com és Ítaca i no quedar-se en un paratge paradisíac i immortal com el seu. Sabem que Rodoreda va començar a escriure poesia de tema homèric al tombant de l'any 46 a l'any 47, quan després de la Segona Guerra Mundial va tornar a viure a París. Havia viscut 1 any i mig, gairebé 2, a Llemotges i altres anys a Bordeus, i després torna a París. I allà és on succeeix una anècdota que ja és coneguda. Resulta que un altre dels grans poetes de les lletres catalanes de l'època, Josep Carner, de fet, el príncep dels poetes, li va fer de mentor a Mercè Rodoreda. Un dia, a París, ell li va dir que per què no escrivia poesia. I Rodoreda li va respondre que no n'escrivia perquè no tenia sentit del ritme. I Carner li va respondre que era molt fàcil d'agafar-lo, aquest sentit del ritme, que només calia que llegís durant 20 minuts alguna poesia. A partir d'aquí, Rodoreda va començar a escriure poemes, a escriure sonets, i enviava a Carner els seus versos. Obiols, que era la seva parella de llavors, ho observava tot plegat com un prodigi. Ell, que havia deixat de publicar poesia feia molts i molts anys, ironitzava, amb una mica de gelosia,
que sentia pels versos que feia la seva companya. Doncs bé, ara llegirem aquest primer sonet. Però abans deixeu-me dir que si Rodoreda tria el tema d'Ulisses, el de l'Odissea, el de Calipso, és abans que res perquè cap altre poema, com l'Odissea, representa l'arquetip de l'exiliat. És una autora que busca sempre la condició humana i que sap per pròpia experiència i també pel que va veure en la vida de molts dels seus amics exiliats que havien estat amb ella a Roissy, que les famílies a l'exili es trencaven. I això és el que recrea en el plany de Calipso, que sona així. Jo veig la terra nua i roent, deserta, vora la mar en fúria sota un penya-segat. El teu palau de pedra com una boca oberta i l'erm on bruns la vespa i on famejar el ramat. Jo sóc allò que es deixa, allò que fuig i passa. L'oreig entre les fulles, l'estel que ha desistit, el doll que riu i plora i aquella tendra massa de xuclamels que aturen un instant més la nit. T'he volgut meu per sempre, cansat de mar i onada, segur en la meva carn, corba i mel exaltada, estranger que te'n tornes cap a la teva mort. Ara voldria ésser lleó que juga i mata, o l'olivera immòbil en son furor retort, però al pit m'agonitza un escorpí escarlata. Fixeu-vos que el poema comença amb un jo, amb una primera persona, que és una afirmació i que a més es repeteix. Però potser el més poderós d'una poesia és sempre com acaba el poema. I en aquest cas es tracta d'una imatge molt poderosa. En el pit de Calipso agonitza un escorpí escarlata. En una lectura el més plana possible, llegirem simplement que l'escorpí és un animal perillós. Però si recorrem als diccionaris de símbols, trobarem, per exemple, que en la iconografia cristiana pot representar Judes. I ara em direu, no, però en un tema homèric no hi entra la iconografia cristiana. Sí, però és que Rodoreda en els poemes fins i tot homèrics hi posa àngels. Per tant, cal tenir-ho en compte. Doncs bé, us deia que en la iconografia cristiana pot representar Judes i, per tant, la traïció. A més, també podríem fer referència a que en la mitologia grega, amb el mite d'Orió i d'Àrtemis, l'escorpí representa la justícia vindicativa. D'alguna manera seria la justícia venjadora. I també podríem dir que el 8è signe del zodíac, escorpí, ens remet a un sentit d'intensitat, de perill, de mort i de resurrecció. Però a mi em fa l'efecte que en aquest cas, i sempre en Rodoreda, cal també tenir present la lectura popular. I la lectura popular el que diu sobre l'escorpí és que es tracta d'un animal que quan està envoltat de foc o patint es clava el seu propi punxó. És a dir, que se suïcida. No? Això sabem que en la realitat, en la natura, no és cert, però sí que és una creença popular. I per tant, caldria no descartar aquesta imatge d'un escorpí que està agonitzant i que, per tant, s'està a punt de suïcidar. Ja veurem que en aquests anys Mercè Rodoreda fantasiejava o escrivia les cartes a propòsit del suïcidi.
Efectivament, Rodoreda va començar a escriure poesia quan estava en un estat de gran alteració emocional. La seva parella, de feia 7-8 anys, fixeu-vos la coincidència amb Calipso, quan Ulisses feia 7 anys i aquí quan Armand Obiols feia 7 anys que estava amb Rodoreda, li va dir que volia tornar amb la seva dona. És probable que en aquest poema Rodoreda, per tant, estigués fent servir Calipso com un alter ego que representa l'altre, l'amant. Sigui això cert o no, que sempre ho hem d'apuntar amb hipòtesi, el que sabem segur és que en aquests moments Rodoreda tenia començat un conte, però que estava tan dolguda per tota la situació emocional que travessava que no el podia continuar. Per l'emotivitat i també perquè la mà dreta, quan es posava a escriure, li pesava i, per tant, li era molt més fàcil escriure poesia. Però sí, això, no?, que us deia que escriure un conte li costava moltíssim, en canvi, la poesia era com si li sortís gairebé de manera espontània del fons de l'ànima. I això li ho va explicar Rodoreda a la seva amiga Anna Murià el 8 de febrer de l'any 1947 en una carta. Estimada Anna, no et creguis que no em recordi de vosaltres. És que em falta esma. Ni escric. Fins fa poc no he començat un conte i és un martiri perquè no el puc acabar. És curiós. He fet uns quants sonets. Ha estat com si vomités. I és que encara estic malalta, Anna. Jo, que fins i tot en moments difícils, Déu sap si n'he tinguts, he sabut trobar una mica d'alegria. Ara no puc. Ha estat una pallissa tan forta que no trobo manera de reaccionar. Rodoreda va anar escrivint poesia, majoritàriament sonets, entre aquest moment, finals del 46, començament del 47, i va estar uns quants anys escrivint també, fins a començaments dels 50. Per tant, la seva producció poètica es pot circumscriure, amb alguna excepció, a la ciutat de París. En va fer de poemes de tema homèric, de tema bíblic, de tema shakespearià. Les seves composicions són plenes de delicadesa i de símbols poderosos. Aquests poemes li van valdre diversos premis. La Flor Natural dels Jocs Florals de Londres de l'any 1947, la de París, la Flor Natural de París, de l'any 48 i la Flor Natural de Montevideo del 49. I com que havia guanyat la Flor Natural 3 vegades, va ser proclamada mestra en gai saber. Diversos investigadors, com per exemple Carles Miralles, Abraham Moïno i Jordi Julià, han analitzat els seus poemes en diverses obres acadèmiques i assagístiques. Us convidem, amb aquest capítol que hem preparat per avui, a llegir els sonets de Rodoreda i també a buscar-ne els seus significats. I si us agraden, podeu també recórrer aquestes obres d'aquests investigadors que ara us dèiem, Carles Miralles, Abraham Moïno i Jordi Julià. I fins aquí la Maraldina d'avui. Us anunciem que tenim preparades algunes entrevistes interessants que d'aquí 1 o 2 capítols us compartirem. També us volem dir que un dels nostres oients ens ha demanat que preparem un capítol sobre la tila i els tilers, perquè és un recurs, un motiu narratiu molt important en 2 obres, Jardí vora el mar i també El carrer de les Camèlies. Doncs bé, fins aquí, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Recordeu de seguir-nos a les xarxes socials i a les plataformes
i fins una altra Maraldina. La Maraldina és una muntanya coberta de brugueres. El vent que hi bufa porta ànimes. A la Maraldina hi ha una cova. A dins de la cova s'hi pot viure una segona vida. La Maraldina, un viatge a l'univers menys conegut de Mercè Rodoreda.